una pinya que no veus. Neus, mitja volta. Baixa de dret. Bueno. Estem aquí en el Cromlech. Quin fred que fa. Bé, el Cromlech és això. Aquesta construcció que fa una rodona. No sé, la lluna. Fa fred, Núria. Fa fred. Ja ho sé que fa fred. Anem cap a la cova. Està cap allà la cova. Anem a visitar la cova d'Arpea, que estem a la banda francesa i dels Pirineus. M'acabo de pagar una pinya que no veus. No sé si aniria més que res perquè com portem una relliscada avui es podem fer mal. Doncs no anem, igual. Neus, mitja volta. Es veuen els plecs de les roques. Ja, perdó. Recte. Que vegis millor. No em veig cap del millor. Què és des d'aquí? Pots entrar fins a dins. I podem fer assajar el riu. Seguint el camí, no ho sé. Hi ha una casa aquí. Dos cases. Es pot arribar amb cotxe? No. Cada ratlleta d'aquestes vaig estar llegint que eren 20.000 anys del plegament. Plegament. I que no sé. Saps si hi ha algú a dins? Si no trafeguis és per qualsevol persona? No sé. Igual et trobes amb algú a dins. O algun animal, una cabra, un xupacabres. Doncs mira, a veure què hi ha dins. Sí. Anem a mirar què hi ha dins. Aquí guarden estris, Vale. coses. Suposo que aguantarà, no, aquest riu? El riu, segur. El pont. El pont no ho sé, però passa per aquí al costat. No? Que mira com està. Sí, està una miqueta fet caldo. Passem per aquí, per on està la viga. Quina aigua més transparent. Sí, justament pel mig. És que perquè això em fa por. Ja estem a la cova Arpea. Aquesta és la cova Arpea. Anem a veure què hi ha dins. Simplement la gent que va apuntant el seu nom, el Ferran, el Max, l'Ester, la Mimi, l'Ariet, la Mam, la Clàudia, el Jo, el Màciu, la Bruna, el Max, el Janot i el Mailú. I aquí un paio, un real. Això és un lavabo, ja m'ho penso. Hi ha molt paper. Bueno, ja estem de tornada. Ja hem tornat de la ruta fins a la cova Arpea. Hi havia un lloc força relliscós i he tingut que passar per allà. I quan per un lloc relliscós passes, doncs rellisques. I res, m'he pagat una gran morrada i porto tot el cul, la jaqueta, el lateral,
Aigua, tot enfacat, tot. És una ruta fàcil, si és que no està molt. Sí que s'ha d'anar amb cura perquè vas al costat, el camí va tot just al costat de la muntanya, que baixa de dret. Bueno, de dret no, però sí que baixa força dret. I res, és una ruta fàcil, al tanto,